Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo parlarem del voluntariat europeu, concretament del programa Cos Europeu de Solidaritat o European Solidarity Corps, que és un dels molts projectes de mobilitat internacional que existeixen. És una iniciativa de la Unió Europea que crea oportunitats per a que els joves d'entre 18 i 30 anys facin voluntariat en projectes al propi país o a l'estranger, treballant amb entitats locals i ajudant-les en la feina diària. Els projectes poden ser sobre diferents temàtiques: els reptes mediambientals, la integració de persones migrants, l'educació, l'art i la cultura, la salut i el benestar, educació no formal amb infants i joves i molt més. Els voluntariats poden ser individuals, amb una durada d'entre 2 a 12 mesos, o per equips, amb grups d'entre 10 a 40 participants i amb una durada d'entre 2 setmanes i 2 mesos. T'estaràs preguntant quant costa viure una experiència d'aquest tipus? Doncs res, el programa cobreix totes les despeses: l'allotjament, el viatge, la manutenció, l'assegurança mèdica i fins i tot ofereix diners de butxaca mensuals i un curs d'idiomes 100% gratuït. Ja t'has convençut? A què esperes per viure l'aventura de la teva vida? Com pots apuntar-te? Per inscriure't pots fer-ho a través del Portal Europeu de la Joventut amb l'enllaç que veus en pantalla o escanejant el codi QR. No dubtis en contactar amb nosaltres per saber-ne més. Trobaràs tots els punts d'informació juvenil i oficines joves de la regió escanejant aquest codi QR. I ara descobreix el testimoni d'una participant del programa. Et pots presentar en poques paraules? Hola, jo em dic Cristina, de Girona, tinc 19 anys i estic fent un voluntariat a Romania durant un any. En quin projecte vas participar? El meu projecte a Romania era un voluntariat de ESC i treballem amb nens ensenyant anglès i social skills. Com descriuries la teva experiència en una paraula? Crec que si hagués de descriure en una paraula, la meva experiència seria enriquidora. Pots explicar una anècdota o un record de la teva experiència? Una anècdota que tenim amb els altres voluntaris és quan vam anar al llac a 2 hores de la nostra ciutat i jo vaig caure al llac intentant fer o trobar una bona foto i ara s'ha quedat com broma entre tots. Recomanaries a altres joves que participin en aquest tipus de projectes? Sí, jo ho recomanaria a tothom. Crec que és una cosa que a Espanya no és tan típic, però crec que ho hauria de ser, ja que és molt enriquidor i aprens molt i tens molt d'intercanvi intercultural, cosa que és molt important per tothom, jo crec.